El Museu de l'Empordà de Figueres ha obert el Pis Zeta, una zona d'experimentació i treballs artístics que funciona del 25 d'octubre al 16 de novembre. El primer projecte és Empordà Visible, de Pim Pam Pum, realitzat a partir de les xarxes socials d'internet. Bé, doncs l'objectiu de l'Empordà Visible, com esteu veient, és mostrar una mica en un espai públic i en un àmbit, diguem, fora d'internet, doncs tot el que passa a la xarxa del cercle, diguem, de l'Empordà. És a dir, agafar tota la informació que la gent està ficant contínuament a internet, ja sigui a Flickr, YouTube, ja sigui a Facebook, i una mica treure-la del context per veure, per donar a entendre, doncs, que s'està volcant molta informació molt privada i que a vegades segurament la gent no és conscient, no? Que després la podem passar a qualsevol lloc, es pot imprimir o es pot veure per la televisió. Si busqueu Empordà Visible al Facebook ho trobareu. Llavors, automàticament, al fer-se contacte d'aquest perfil, la fitxa d'aquesta persona que s'ha apuntat sortirà aquí, a un ordinador, una pantalla d'aquí del museu, i la gent tindrà l'opció d'imprimir-ho i enganxar-ho amb aquella paret que veieu allà al final. I la idea és muntar com una mena de xarxa de contactes de tota la gent que s'apunti, no? El Pis Zeta Interactiu és un dels projectes seleccionat a les beques de creació 2007 que convoca l'Ajuntament de Figueres. Interactiu, Pis Zeta, pretén ja des d'un inici treballar en aquesta línia de fer que les persones X que no tinguin per què tenir relació amb la creació o amb l'art contemporani es vinculin en els processos de treball d'aquests creadors. Que fa un parell d'anys Figueres va plantar una llavor que eren les beques de creació artística de la ciutat i que avui tenim, doncs, un d'aquests resultats, un d'aquests fruits que van permetre aquelles beques que continuen vigents i que en les properes setmanes, doncs, presentaran ja la següent convocatòria, que estarà dotada amb 80.000 euros. En les properes setmanes s'hi desenvoluparan dos projectes més, Figueres Gran d'Àlex Fercam i Figueres Pren Sopa de Pedres de David Gómez, amb la participació d'alumnes de l'Institut Alexandre Deulofeu. Estan participant els dos grups de primer de batxillerat i estan fent interpretació d'aquest conte, diguéssim, no? O sigui, estan fent interpretació gràfica i estan fent interpretació dramatitzada, diguéssim, no?